Vilamalla ha estat l'escenari de la 7a trobada d'entitats juvenils de l'Alt Empordà. Des de les 3 de la tarda s'hi han celebrat tota mena d'activitats a la zona del pavelló d'esports. Hi han participat una trentena d'entitats, associacions i espais joves de la comarca. Les entitats juvenils, diguéssim, de joventut de tots els pobles, és el que dona vida a crear que el jovent s'impliqui en moltes activitats que fem a les comarques. Que molta gent es pensen que no d'allò, que no es fan moltes coses pel jovent i resulta que se'n fan moltes més de la molta la gent es pensa. Poder no ho expliquem prou o no donem massa publicitat, però en fem moltes i cada dia intentarem fent més. Penso que aquestes trobades a nivell comarcal d'entitats i serveis que es poden oferir als joves són fantàstiques perquè el que fas és els poses en contacte i d'aquesta manera crees sinergies perquè surtin altres entitats o surtin projectes. Però el que m'agradaria moltíssim destacar és l'excel·lent feina que fa el Consell Comarcal amb l'Oficina Jove, com us deia abans, pel jovent de l'Alt Empordà. Jo estic molt satisfet de que el Consell Comarcal hagi apostat també per portar aquí el que és la 7a trobada d'entitats juvenils i d'alguna forma s'estan apostant d'alguna forma per el que el jovent se trobi també no només a les grans poblacions, sinó que també es puguin trobar en poblacions com és Vilamalla. Enguany la pluja ha dificultat la celebració de tots els actes, tot i això hi ha hagut una gran varietat de propostes. I destaca la Gimcana Zombi d'Alacant rebut un premi als joves que n'han sortit en vida. Hi ha el premi als supervivents, els que han sobreviscut a aquesta gincama de tots els zombis que residien a Vilamalla. Un dels moments més espectaculars d'aquesta trobada ha estat l'exhibició pirotècnica dels Senyors del Foc de Castelló d'Empúries. No hi han faltat xanquers, danses tradicionals, música i com a cloent del 5è pavelló del Pànic, una activitat que ha reunit un miler de visitants. Agrair a tots els nens, a tots els joves del poble que han participat en aquest 5è pavelló del Pànic, que s'impliquen molt, juntament amb la tècnica de joventut que els ajuda i el poble participem una mica amb el que podem, ajudant a fer entrepans, a col·locar valles i tot el que podem. Som un poble petit, però la gent s'implica molt amb aquest esdeveniment que fa 5 anys que estem repetint.